guarnint, perfumant, florint l'asfalt. Els catifaires posem les flors amb les nostres mans i amb els nostres cors. Arbúcies, Badalona, Blanes, Caldes de Montbui, La Garriga, la Mar de Flors de Barcelona, Mollet, Moià, Ripollet, Santa Coloma de Gramenet, Sitges. Viu la tradició i la cultura popular de les catifes de flors i elements naturals. Federació Catalana d'Entitats Catifaires.